La Crida per Sabadell en realitat és un projecte que és una aposta per la unitat popular, no? El que fem en el moment de crear-la és d'ajuntar moviments socials, d'ajuntar altres organitzacions polítiques que hi havia en el moment, com podia ser la CUP, com podia ser l'Entesa, el Moviment Popular de Sabadell també i tots els col·lectius que aglutina, més altres moviments socials que es sumen en el projecte. Volem combatre l'emergència social, no? Que totes les persones puguin viure dignament, llavors volem auditar, poder auditar tot el que puguem, fer fora la màfia, expulsar tots aquests corruptes i totes les pràctiques de corrupció que hi havia. Aleshores, els grups de sobirania no és que treballin per l'Ajuntament ni per la institució, sinó que treballen paral·lelament i coordinadament projectes en els dos sentits. O sigui, plantegen propostes alternatives i transformadores tant que es puguin vehicular des de la institució com projectes i propostes que es puguin vehicular des del carrer per posar en qüestió i poder fer propostes de canvi de millora amb els processos i amb la gestió que fa l'administració i la relació que té l'administració amb la ciutadania. Sembrem llavors, fem arrels, compartim els fruits,